Seleccionem i eliminem. Ara construïm un prisma de base quadrada que fa 3 metres per 3 metres per 600. Per tant, agafo aquí i 3.000, punt i coma, 3.000. Agafo l'eina aquesta i cap amunt, 600. Agafo aquesta eina de dibuix i faig línies de 150 per fer les escales. 150, marco, vaig a buscar 150, marco, vaig a buscar 150, marco, vaig a buscar 150, 150, 150, 150. Me'n vaig aquí on posa ver, o en anglès us ho tradueixo, on posa ver. Dins d'aquí veureu que està activada la barra d'eines que no surten, que surten les eines que s'utilitzen més freqüentment. Seleccionem l'altra. Ara no en veiem cap, doncs anem aquí, seleccionem aquesta. Un cop fet això, seleccionem la part superior. Agafem l'eina Sígueme. És aquesta d'aquí. I simplement clico aquí. I ja tinc l'escala feta. Ara anem a fer el que és la font. Agafo el llapis i busco les diagonals. Les seleccionaré. No ho faré per diagonal, sinó que buscaré el mig punt. Així podré després fer millor. Ja tinc el punt mig. Agafo, selecciono i faig una circunferència de 500 de radi. Ja la tinc. Ara tinc de dibuixar una espècie de P. Amb el llapis agafo, vaig a fer més gran, i que tiri perpendicularment a aquest pla. Ja està. Apreto la tecla escape i baixo aquí baix. Tiro cap a dalt, busco que sigui perpendicular. Ara, quan se posa blau. I fins aquí. Ara faig tecla escape i tiro fins aquí. I ara agafo l'arc i faig un arc. Tal qual, ja tinc la P dibuixada. Elimino les línies que m'han servit de referència, aquesta fora, aquesta fora, aquesta fora, fora i fora. Selecciono la circunferència i apreto la tecla Sígueme. Estaré aquí i ja tinc la font feta. Faig més petit i ara simulo l'aigua i aniré donant textura. Anem a posar... on està? Aquí. Aquí busqueu aigua. Agafeu aquesta mateixa. Agafem aquesta eina d'aquí i el posem. I ara simplement ja anem a agafar aquesta i posem textura a totes les cares. I la pràctica ja està acabada.